cal tindre una cosa tan senzilla com és la serietat. Sergi en té, però en un món on n'hi ha molts que no en tenen, cal que des del col·lectiu polític del bloc actuem també amb molta serietat, ètica, responsabilitat i, com no, compromís. Moltes gràcies. Les retallades socials i el populisme barat en què s'ha intentat donar resposta a les dificultats econòmiques encara han agreujat més la situació. Tot plegat és un clar exemple de la necessitat d'aire fresc que té aquest país. Aire nou que només poden aportar el bloc i la coalició Compromís. Des del bloc jove tot això ho sabem molt bé i és precisament per aquesta raó que estem treballant dia a dia, poble a poble, comarca a comarca, per fer possible aquest canvi tan necessari. També necessitem canviar l'economia, necessitem fer una economia productiva i sostenible, perquè no podem competir amb la Xina, precaritzant les condicions laborals dels treballadors, dels empleats, dels xicotets i mitjans empresaris, que és la força de la nostra economia. I el govern... No consentirem, i ens ajudarà en la tasca a l'entrada de Compromís al govern de la Generalitat, no consentirem, com enguany, com l'any passat, que l'Escola de Música de Pedreguer, o que el Conservatori de Pedreguer, o que la Guarderia de Pedreguer vegin retallades altra vegada les ajudes, com s'han vist estos 2 anys enrere, mentre s'aposta per esdeveniments deficitaris i niu de corruptes, per a formar part d'aquest equip. Un equip que des d'allà es posarà a treballar sobre allò que us he dit abans, fer de Pedreguer un poble altra vegada optimista, que isca de la crisi en què l'han ficat, amb transparència i amb una ciutadania plenament informada i participativa. I de fer tot això, ja us ho he dit i ho heu comprovat, el bloc en sap prou.